Si bon València vol ser, dos noms tens que dur gravats. Pare Sant Vicent Ferrer i mare dels desemparats.
En estas fechas tan señaladas del mes de mayo, cuando tendríamos que estar todos celebrando la fiesta de nuestra Madre, quiero saludar a todos los que buscan en estas fechas la proximidad en la Basílica. Todos los años nos juntamos allí más o menos los mismos, y en especial, como no, los seguidores de la Virgen. Pues por el motivo del estado de alarma de este año, la fiesta no se puede celebrar como nos gustaría a todos. Todos quisiéramos poder celebrarlo, pero este año es distinto. Pero tenemos que salir fortalecidos de esta situación y que esto nos sirva a todos para aumentar nuestra devoción y nuestra fe hacia nuestra patrona. Espero poder continuar con nuestra labor, como siempre hemos hecho, de acercar nuestra Madre a todos los pueblos, a todas las ciudades, a todas las parroquias que piden nuestra Madre, y poder continuar con esa labor que siempre nos gusta hacer a todos los seguidores de la Virgen, acercar la Virgen a todo aquel que la desea ver. Este año no podremos tener la celebración de algo tan importante como es la salve solemnísima. Ni siquiera el traslado, ni la procesión, ni la misa de infantes o descubierta. Pero eso no tiene que servir para que nos desanimemos, sino todo lo contrario. De esta situación tenemos que salir fortalecidos y desear que el año que viene todas estas celebraciones se puedan hacer como ella se merece. Nuestra Madre se merece todo y para ella es nuestra gran labor, siempre trabajando por y para ella. Quiero tener un recuerdo especial para todos aquellos que han perdido a un familiar por el coronavirus o por cualquier otra circunstancia. En estas fechas no se han podido celebrar ni siquiera las despedidas como nos gustaría a todos. Pero eso sirva para que nuestra Virgen nos ampare y siempre nos guíe. Y lo único que me queda por decir es que sigamos nuestra fe y nuestra confianza con nuestra Madre. Valencians, tots a una veu, visca la Mare de Déu. De les terres valencianes eres tu l'ama i senyora, reina, mare i soberana de l'ànima llauradora. Avui, al resar un Pare Nostre, t'he vist trencar en un plor i he volgut secar ton rostre en lo món permocador. Per què ploraves, mareta? Per què s'engoix i amargor? Dis-m'ho tu, mare de Güeta, parla'm, que ma carn té por. Que tu no vols dos Valències? Que nos vols a tots germans? I que n'hi ha vils apariències per negar els valencians? Deixa'm que avui et seque el plor, pues per ser dia sagrat et porte del regne el cor i un propòsit d'unitat. València té fam de mare i espera en l'ànima oberta que baixes i que l'ampares en missa de descoberta. Vells arcàngels d'or i argent et portaran de la glòria. València esclatarà en plors i es farà sa sang pregària. El mar es posarà en peu, l'asfalt es farà floresta i el micalet de la seu parlarà en la teua festa. Units, juntarem els muscles i et traurem fins al carrer, pues fins l'hora del sepulcre, València teua ha de ser. I tremolarà la terra, el visca serà un clamor, ta plaça serà una guerra, però una guerra d'amor. De la casa vestuari caurà rosa desfullada i el poble viurà un calvari per palpar ta imatge amada. Ta imatge, que no és imatge, pues tu vens en carn mortal i nos beses quan t'agatxes per escoltar nostres mals. L'hort es vestirà de roses, el cel durà el verb amar, quan a caminant abraces al poble en sa fam d'ampar. I al passar la bolseria, llotja, Sant Joan i Mercat, ouràs d'una manseria, mare dels desemparats. Ploraràs per nostra raça, tornaràs, mare, a plorar, pues poràs pobres sense casa i àngels vellets sense ampar. Sant Vicent t'esperarà al costat del seu carrer i en sant orgull et dirà: valencians sempre hem de ser. Torna-nos a ser germans. València sols és València. Junta-nos, mare, les mans i empara'm senta clemència. Tu ja saps com és València, tu ja saps així com som. Tu ja saps que és en València on més se te vol del món. Valencians, poseu-se en peu, aplaudint-li en fe i vehemència. Ella és la Mare de Déu, la patrona de València. Perche del amparo,
per què plores? Quallates la imatge del més gran tesor. Més què volen ixos, quan dins a 3 hores de tota València eres l'ofrena dels cors. De flors te tapissem l'escala i capella, i com a pètals de rosa catifa tos peus. En maig t'astorem Maravella, quan vas als muscles del poble la seu. Carcasses, campanes al vol, t'aclamem menuts i grans, suen quan calfa el sol, i als teus peus van tots els infants. Res puc ofrenar-te, volguda mareta, tan sols este dia t'ofren esta flor. És humil, com el meu xiquet, i un bes de la meua família que dins va el meu cor. Agafa-ho, i si algun dia me trobe desemparat, que el teu man me servisca de guia. Mare dels desemparats, moreneta que enamora, que en València manisqué, de l'Orient la clara aurora, de València la fundaora i mare que el món sosté. I si a pensar m'apare, quasi som tots germans, done gràcies a nostra mare per parir-vos valencians. Queridos amigos, hemos llegado al día grande de nuestra fiesta, al Día de la Virgen de los Desamparados, la patrona de Valencia y de todos los valencianos. Un año muy distinto a los demás. Es la segunda vez en mi vida en la que no voy a poder estar en todos los actos de la fiesta. La primera vez, el año 73, por estar estudiando en Barcelona y no poder desplazarme. Este año, por esa maldita pandemia, por ese virus que nos tiene azotados, pero que también queremos nosotros darle gracias a la Virgen porque aquí estamos, porque seguimos vivos, porque nos ha protegido. Siento mucho no poder estar en esa misa de infantes, en ese traslado, no poder estar en esa procesión en la que la Virgen recorre las calles de Valencia, visitando a todos aquellos enfermos del recorrido que no pueden ir a verla a su casa. Pero bueno, el año que viene llegará. Desde casa este año rememoraremos todos los actos como si estuviéramos allí presentes. Espero que todos juntos demos gracias a la Virgen por habernos conservado en vida, por habernos protegido como ella siempre sabe. Gracias, y el año que viene más fiesta y más acción de gracias todavía. Era un huerto alegre cuajado de flores, en la vega hermosa que el Turia acaricia. Era un nido eterno de los ruiseñores, jardín adorado de toda delicia. Allá en la barraca nació Vicenteta, que a las mismas flores envidia les daba, y allí cierta noche dio cita indiscreta a un humilde artista que fiel le adoraba, y ante los encantos de musa tan bella fue el amante de ella, el pobre escultor, que esclavo del arte que en su alma sentía, así le decía, temblando de amor: chiqueta, chiqueta meua, yo ta imagen muy copiar, serás la mare de Hueta, la mare de Hueta, y més volguda y boniqueta, que es venera en el altar. Bajo el emparrado de la barraqueta, una bella imagen labró entre las flores, y copiando el rostro de su Vicenteta, modeló un conjunto de gracias y amores. De sus brujas manos surgió la escultura, con calor de vida que su arte le daba, y fue aquella imagen de amor y ternura, la gloriosa Virgen que el pueblo adoraba, y por vez
salió en procesión, y al verle las mozas su cara de cielo, de todas las bocas salió esta canción. Mireu a la Vicenteta, m'és igual no pot estar, ella és la mare de Hueta, la mare de Hueta, i més volguda i boniqueta, que es venera en l'altar. Todo en la barraca cantaba y reía, feliz el artista que amó a Vicenteta, pero ya con otro en aciago día huyó para siempre de su barraqueta. Él quedó tan triste que aquel mismo año, al salir su virgen en la procesión, recordando al verla su cruel desengaño, quiso destrozarla gritando a traición. Se paró la gente, cesaron los cantos, insultó a la Virgen en su frenesí, mas pronto vencido, rendido, humillado, cayó arrodillado, diciéndole así: «Oh Santa Mare de Hueta, no me faces desgraciat, torna'm la meua xiqueta, i que té la teua careta, mare dels desemparats». El meu iaio m'ha donat un bes en esta galteta, un bes per a tu, mareta, mare dels desemparats. Té la dolçor de la mare, versos i l'amor sagrat, que tu els donaves als pares per a que jo fora nat. Té els colors de la senyera, romanços d'egua i verger, i la veritat sencera d'un valencià verdader. Mossega'm esta galteta, furta'm este beset ja, i sabràs lo que és, mareta, el bes d'un bon valencià. Mon iaio era font de valencià saber, patriota de fe sencera, era el gran Pepe Blanquer. En la pàtria de les flors eres mare de clemència, mare del nostre Senyor i patrona de València. Vinc a desenterrar el nom d'un bon valencià, que tant i tant et va mal, que en los teus braços està. El meu iaio vull parlar-te del teu Pepe Sabater, i tant vull besar-te que el teu poeta es va fer. Pichurí, que fet un home vindria a la descoberta i desbocar qual fenomen mon ànima gola oberta. Si em tens, jo sóc Alfred, un valencià torrentí que he vist per tu fam i set des del dia en què naixquí. Arranca'm si pots el cor, te'l duc rebentat de roses. Accepta'l, no tingues por, confita'l en foc d'amor per a que no me'l destrossen. Eixa que ja parle avui, net d'aquell Sabater, que se m'enduia així per cosir-me el teu voler. I tamà, tu saps, verge de sapiència, saps que foreu tu i València l'amor d'un bon valencià. Feu per tu la cegueta i en el torn de l'hospital tant et va escriure mareta que està mort i viu igual. Volia les polques bones de quan la coronació
plorava fent eixes trobes que posen carn de borró. Encarna'l en orella, que faça un niu baix ton mant i que es mulga en ta capella donant-te besos d'amant. Gràcies per donar-me a mi lo que Sabater sentia, per fer que estigues avui i ser teu com ell volia. Ten una caritat. Dile al iaio que m'escriga, que em diga què vol que et diga. Mare dels desemparats! El iaio que visca a posar-te dreta, per a que mai més els homes et diguen xeperudeta. Ja t'ho he dit tot, mareta. El fred és teu i teu, vist-me d'honra i vida dreta, i en l'erro la desfeta mai t'oblida tu, ni adeu. Iaio meu, he fet lo que tu volies, i mentre vulgui a Déu, al fred dirà poesies. Fills de la Verge, germans, clameu fins treure bromera, que ella és mare verdadera de tots els bons valencians. Valencià, si no estàs mort, segomut o amortallat, crida junt a mi ben fort, mare dels desemparats. En casa ja replegats, vostè el virus corona, vostè el virus corona. Mare dels desemparats, de tots els col·les en demane patrona, ajuda al món i als valencians. Hola, buenos días. Me han pedido que explique qué es para mí la Virgen de los Desamparados y bueno, la Virgen de los Desamparados para mí se define en una palabra que es gratitud. Gratitud como hijo hacia una madre que ha estado conmigo en todos mis momentos, que ya desde pequeño en esos traslados que iba con mis padres y con mi tío, mi padrino, recuerdo cómo pude una vez llegar hasta ella y poder tocarla y cómo hacíamos esas celebraciones de su gran día, ¿no? de la Virgen de los Desamparados y bueno, y que como persona y espiritualmente como cristiano pues me ha estado acompañando y la tengo como ese colchón que te reconforta cada vez que lo necesitas, que ha estado en mis momentos buenos, que ha estado en mis momentos malos de mi vida, que nunca me deja de su mano, que como incluso como mi parte profesional has querido también tenerme cerca, dejándome que pudiera restaurarle esas piezas de la imagen procesional que salen en el traslado y que con ese orgullo yo puedo ver también que he podido contribuir a que esté, si cabe, más guapa de lo que ya es, y que bueno, y que como a nivel ya de asociación, pues que me ha permitido tanto en la asociación de Maides poder aportar mi granito de arena, como en los seguidores de la Virgen he estado, bueno, y estoy en las salidas de esas salidas que si Dios quiere haremos dentro de poco y podemos llegar a la gente y bueno, y en definitiva que para mí la Virgen lo es todo ahora en vida y lo será después, cuando Dios nos llame, porque para mí la Virgen no acaba solamente en esta dimensión, sino que va a estar conmigo para toda la eternidad. Un abrazo a todos y feliz día de la Virgen. Visca la Mare de Déu.
te duc un pom de clavells tan bonicos i tan fins que no se'n troben com ells en tots els nostres jardins. Un gesmil tan delicat i una flor de taronger que ha perfumat el carrer per on venint ha passat. Ha collit de matinar, punxant més dits les espines. Mira que roses tan fines, si encara tenen rosa. Azucenes porta arreu en esta cistella plena. Però, què més azucena que tu, la Mare de Déu? Trobaràs en tanta flor que te porten este mes una altra cosa de més. Eixa mare és el meu cor, per ell no estic satisfeta, però per l'amor de Déu accepta'm la cistelleta. Quan que te vull, mare meua, no me canse de mirar-te, i res me queda que donar-te només la vida, i és teua. No em deixes, porta del cel, amparo de qui te vol. El teu nom és bon consol, perquè és més dolç que la mel. I al quedar-me sense veu, puc antes de morir, en tota l'ànima dir, visca la Mare de Déu! Una nit que el cel plorava llàgrimes de blanc casar, fins l'amor es congelava pel vell barri del Pilar. Un angelet tremolava pel fred d'un pecat mortal quan un cor sec el deixava en l'otor de l'hospital. M'ho va dir una monjeta quan la febre m'acorava, quan l'ànima desfeta per ma mare preguntava. 2 braços tingui per cuna i pel bolquer estonsant mant. Mare, no hi ha més que una, i en la meua estic parlant. Em crié en la casa teua, en l'hospici de l'hospital. Crisqué a ton pit, mare meua, com un àngel terrenal. Jo no me semble a ningú, no conec la Sant Germana. Me feres, com eres tu, en aspecte d'hortelana? Jo sé lo que és plorar sant per ser de la casa cuna. Puixo i tals cors de fang quan em diuen «Issa suna». Fon una mont descorada, pues tu, mareta, bé saps, d'aquell xic una vesprada em va dir filla de drap. I arrancant-me la medalla que en lo pit porté penjada, obrilli el pit qual metralla mostrant imatge sagrada. Mira, mira si tinc mare. No m'ofengues, descastat. Ma mare és mare de mares, mare dels desemparats. Ella em va donar la vida, venes, sang, ànima i cor, i una identitat ferida fins el nom en sant amor. Com no he de voler-te, mare? Com no agrair esta creu si tu em portes i em portares al braç com al fill de Déu? Quan un home enamorat coreix el buig als meus pares, del braç te'l duré agarrat a tu, que tot m'ho donares. L'agenollaré als teus peus i pregant que me l'empares li diré, jurant per Déu, així et presente a ma mare. Si vol a l'altar portar-me, que et demani a tu la mà. I si un fill tinc al casar-me, fill teu, mareta, serà. Verge Santa de l'Ampar, mare d'òrfens, sobirana, com no te tinc jo que amar si me feres valenciana? Soy capellán castrense, nacido en San Martín de la Vega, pero mi casa está en Valencia. Mi primer destino, mi primer amor fue Valencia y la madre de los desamparados. Ese título tan hermoso que me dio esperanza y alegría al comienzo del ministerio. Ella es, tú eres madre, la que nunca jamás nos abandonas. En los momentos más difíciles tú estás ahí y tú nos muestras el camino, Cristo el Redentor, que porta la cruz nuestra de cada día para aliviarnos en el camino. En este valle de lágrimas, en esta cañada oscura, sabiendo que tú estás con nosotros, que tu manto nos cobija y nos hace aclamarte hoy como ayer, como perla del Turia, como mística azucena, como rosa perfumada. Por ti la fe no muere y nos dices al corazón que tengamos esperanza, que todo pasará y podemos aclamarte por las calles de Valencia gritando a una voz. Visca la alcaldesa perpetua, visca la capitana general, valencians tous anaveu, visca la Mare de Déu! Tocant a festa deixat les campanes del meu cos i a veure tapís anat, i és una preciositat quan sos falta fer-ne un tros. Pels carrers i a l'horta envia cistelles de flor tallada
i l'aire porta alegria, pues m'ha semblat que dia la Verge és la meua amada. I és molt més que això, fins de les pedres és mare. Per això avui estic jo, fet xiquet per l'ocasió i pregant-te que m'empares. Soc la torre més castissa, el símbol més casolà. Soc, perquè dir-ho precisa, un bes del sol i la brisa, el Micalet valencià. Tots els anys, per esta data, abandono els fonaments, pues sent un amor que em mata. La pedra brillant m'esclata, carn, ànima i sentiments. Així em tens, eterna mare, soc el major dels teus fills, monument, fill, germà i pare, de qui la vida em donares, València, que és mon espill. Soc el testic valedor d'esta preciosa ciutat, soc vitxilla i amador, i fins fidel seguidor, mare dels desemparats. He vist poetes plorar quan les teles del seu cor deixen per tu sospirar, fent nàixer vells i precars per tu poemes d'amor. He vist en les nits d'urpenes a germans trencalls d'amor i a punt de tallar-se venes he vist mare com es frenes i els alivies l'amargor. Els he vist agenollar-se als peus dels teus finestrons, fort esbarroig agarrar-te i ses deixar de mirar-te, trencats en contradiccions. T'he vist brollar d'alegria, t'he vist mare obrir tot man, quan al despertar el dia et canten Santa Maria en nostra missa d'infants. T'he vist despentinada, tornar a casa alta nit, quan la ciutat anegada era pel dur i ofegada i el pànic havia condit. T'he vist mirar al mar i als pobres de les xaboles i en l'asilo abraçar als vells que moren a soles. He vist els homes plorar i suar amor de mare. Jo he vist Verge de l'Empar, comtessa València Mar, i pregar-te que l'empares. T'he vist fer-te marinera i juntar-te en la gent de mar. I en l'aurora matinera, com dona cabanyalera, per l'arena passejar. T'he vist pujar a les serres, als muscles dels seguidors, i en les llauradores terres curar ferides de guerres entre els germans llauradors. T'he vist en lo cementeri, donant als orfes consol i aliviar el purgatori d'eixe pa nostre diari que està dur i no es resol. Jo t'he vist mare plorar i ajudar a sofrir creus i empatraix als folls besar i fer-los salve mirar en nom de l'Altíssim Déu. T'he vist en la carretera i fins en els hospitals i com a vella cigarrera en nostra tabacalera com a mare celestial. T'he vist sembrar de l'er per dretxina i sobirana, diguent-li al teu món fester, vinga-ho a mi, fills fallers, que sóc mare i valenciana. T'he vist, mareta, t'he vist, santa mare ta germana, t'he vist portar en braços a Crist, dolça mare valenciana. T'he vist besar ta bandera i jurar pels teus colors. T'he vist brodar la senyera com a mareta sencera en sang dels seus amadors. Ja me'n torne satisfet, allà on València té el cor, campanes del Micalet, parleu-li en veus de xiquets, a la mare dels amors. Mareta, mareta meua, mare de l'amor salgrat, dis-li al cel que no eres seua, que eres de València meua, mare, mare dels desemparats. Sempre estem ahí, baixixa espectacular cúpula, sempre a la mateixa hora, a l'abric de la gent que t'adora. Enguany és diferent, no estarem allí, estarem en casa confinats, a un fort dolor al pit. Però això és real? Realment ens ha passat? És tan trista la situació que fins a tu ho vas a notar. Però eixa nit no t'assustes. I si afines bé l'oït, ens sentiràs versar en el silenci de la nit. Mirant al cel, mareta, oprimint-nos el cor, pensant que estàs allí, rodejant-te molt fort. I m'emprendran a néixer versos de tots els racons de la ciutat, dels pobles del voltant i del més lluny que tu te pugues imaginar. Això és difícil per a tots. Tots estem intranquils. Ajuda-nos a superar a este miserable assassí. I mentre uns estan tancats, els sanitaris estan lluitant contra aquest assassí silenciós i tu els tens que ajudar. Però ja t'has adonat
que València està viva, que té una fortalesa interior que a tot el món arriba? Qui no ha viscut una en la festa a la Verge de l'Empar mai pot dir el que sentim dins dels cors els valencians. Des de que es fa el concert fins que la professó s'acabe, no trobaran res millor que a València es compare. En primer lloc, la descoberta. Tota la nit a la porta, esperant aquell moment per entrar en sa capella que pareix el firmament. I entre totes les estrelles que adornen eixe cambril està la nostra mareta, que és una reina gentil. A espentes i tropeçant, apretats com a pollets, aguantem les marejades com la vela aguanta el vent. És València, sa patrona, Verge dels desemparats, la que mai no ens abandona als del món abandonats, la que portem en lo cor a foc i flama a gravar per a que puguen conèixer-nos i dir eixe és valencià. A les 4 del matí, la basílica està plena i els cors estan oprimits per tanta emoció suprema. I li dirà mil visques que la gent contestarà fins quedar-se tots afònics i contentar-se plorant. Els poetes a cantar-li versos que encenen la sang en llengua de la terreta que a la Verge tant li van. I quan el rellotge toque 5 campanades donant, el tapís que la carona a poc se'n va pujant i els ulls són un mar de llàgrimes mentre la llengua cantant ovaciona nostra reina, mare dels bons valencians, i a d'aquell que diu que ha vist tant i que ha vist quant, i que al veure el cel encès diu que no ha vist res igual. Digau-li en solemnitat. Has vist per casualitat la festa que fa València el segon diumenge de maig? No, les festes no m'interessen, són de poca qualitat, que no tenen qualitat. I dius que ho coneixes tot? Tu sí que eres desgraciat, pues t'has deixat lo millor que en lo món pugues trobar. És lo que més t'emociona i que més te fa sentir quan es diu a la Mare de Déu la missa de descobrir. Com no he de voler-te, mare? Com no agrair esta creu? Si tu em portes i em portares al braç com al fill de Déu. Verge Santa de l'Empar, Mare d'Òrfens, sobirana, com no te tinc jo que amar si hasta en feres valenciana. Fins que l'amor nos separe, ma vida t'ofrenaré, i si en lo cel no et trobare, en València et buscaré. No és estrany que ta presència faça els homes tremolar, ni que el poble de València en vore et trenqui a plorar. Mare i mare, sempre mare, hasta morta t'he d'amar. Ja que la vida em donares, vull morir al teu empar. No sabeu lo que és dir mare, no podeu voler-la igual. Visca la mare que tots portem en lo cor. Volguera, Verge Maria, Mare dels desemparats, tindre els llavis desgastats de resar-te cada dia. Volguera, Santa Patrona, Mare dels desemparats, que estos versos foren clars com l'espuma que el mar creua. Volguera, Reina i Sultana, Mare dels desemparats, que m'haveu vull fora el clam de la pàtria valenciana. Volguera, Verge del cel, Mare dels desemparats, que este vers podrà cantar de dolçura com la mel. Volguera, Rosa daurada, Mare dels desemparats, que este llar fora calfat per el foc de ta mirada. Volguera, Perla del Túria, Mare dels desemparats, guardares als valencians de l'engany i la penúria. Volguera, Donzella pura, Mare dels desemparats, que me feres un gegant per defensar ta figura. Volguera, Flor del matí, Mare dels desemparats, que em deixares contemplar la glòria del Crist diví. Volguera, dolça princesa, Mare dels desemparats, quedar sempre enamorat de ta gràcia que embelesa. Volguera, Verge puríssima, Mare dels desemparats, foren per sempre voltat de ta bellesa fulgíssima. Tot això volguera avui,
mare dels desemparats, per poder-te conrear amb amor i frenesí. I volguera dir-te encara que mires a esta terreta i no la deixes vareta, que si no se'ns ofegara. Volguera sí, Verge Santa, ser com eixe rossinyol, que al vore com ix el sol, tendre i melodiós te canta. I volguera que el meu cor bategara més de pressa al dir-te guapa, princesa, reina del cel i del món. I dir-te que ací als teus peus tens un home valencià que l'ànima te va entregar a tu, la Mare de Déu, i et demana suplicant en este venturós dia que li dones l'alegria d'escoltar la seva veu. Ull, Mare dels valencians, que a la mare dels meus fills la guardes del tot perill baix los plecs de lo teu mant. I a Xavier i Montserrat te demane, Verge pura, que els dones tota aventura, mare dels desemparats. I beneix estallar, i la gent que avui t'aclama com a reina sobirana dels teus fills, els valencians, que com tu ja deus saber, te porten dins del seu cor, a tu, Mare de l'Amor, i al pare, Vicent Ferrer. De la terra valenciana, eres tu l'ama i senyora, reina, mare i sobirana de l'ànima llauradora. Ui, al resar un Pare Nostre, t'he vist trencar en un plor i he volgut secar ton rostre en lo món per mocador. Per què ploraves, mareta? Per què ix engoix i amargor? Dis-me-ho tu, mare deueta, parla'm, que ma carn té por. Que tu no vols dos Valències, que nos vols a tos germans i que hi ha vils apariències per negar als valencians. Deixa'm que avui et seque el plor, pues per ser dia sagrat et porte del regne el cor i un propòsit d'unitat. València té fam de mare i espera l'ànima oberta a que baixes i ens empares en la missa descoberta. Vells arcàngels d'argent i or et baixaran de la glòria. València esclatarà en plor i es farà sa sant plegària. El mal es posarà en peu, l'asfalt es farà floresta i el micaler de la seu parlarà en la teua festa. Units juntarem els muscles i et traurem fins al carrer, pues fins l'hora del sepulcre, València teu ha de ser. I tremolarà la terra, el visca serà un clamor, ta plaça serà una guerra, però una guerra d'amor. De la casa vestuari caurà rosa despullada i el poble viurà un calvari per palpar ta imatge amada. Ta imatge que no és imatge, pues tu vens en car mortal i nos beses quan t'agatxes per escoltar nostres mals. L'horta et vestirà de roses, el cel durà el verb amar, quan tu caminant t'abraces al poble en sa fam d'empar. I al baixar la bolseria, Jonxa, Sant Joan i Mercat, hauràs d'una mancebia. Mare dels desemparats, ploraràs per nostra raça, tornaràs, mare, a plorar, pues veuràs pobres sense casa i àngels vellets sense empar. Sant Vicent esperarà al cantó del seu carrer i en sant orgull et dirà: valencians sempre hem de ser, torna-nos a fer germans, València sols és València, unix-nos, mare, les mans i empara'ns en ta clemència. Tu ja saps com és València, tu ja saps així com som, tu ja saps que és en València on més se te vol del món. Valencians, posem-nos en peu i aplaudim-la amb fe i vehemència. Ella és la Mare de Déu i patrona de València.
Mare, avui no sentiré ovacions ni el calor dels meus germans. I no em falten les raons per des de dalt dels serrans escriure els vers i cançons fins que em cremen les dos mans. Però avui no podrà ser que s'entere el món sencer va per tots els valencians. Mareta, jo no vinc a demanar-te ni de valencià exemplar. Com m'atrevisc a molestar-te si després sol criticar i m'oblide de resar-te? No compartisc el que és meu, no faig cas al del costat, no me'n recorde de Déu, tampoc del necessitat. Sols vull que me perdones. I apartant d'hipocresia, vull li pregar al cel que estenga el manto Maria i protegisca en recel la bona valenciania. Què ens està passant? És per els temps que vivim imposant el que uno pensa? Tens raó. No s'aclarim. Perquè per l'afany morim de trobar la recompensa. Mentrestant, passen els anys, reneguem la nostra sort i tots t'anomenarem quan ens aplegue la mort. I aixina, ressone que tu a ningú fas esclau i qui vulga que ho raone. Bons valencians, gent de pau. Que la feia que sentir-la li passa com a la terra, la vida hi ha que agrair-la i no buscar mai la guerra per tractar de destruir-la. Ser cristiano està renyit en ser per tots bona gent. L'Església té un esperit que de l'amor ha sorgit i alguns no estan entenent. Que jo no parle dels anys, que els anys estan en el cel. Parle de tantes i tants que entreguen la seua mel i encara hi ha ignorants que els mostren odi de recel. Sers humans, però arrogants, que tenen el cor de gel. Per això avui estem ací, per dir les coses com són, donant-te gràcies, mareta, per nàixer en la terreta, la més bonica del món. Recordeu que som ditxosos si ens anomenen cristians. Devem sentir-se orgullosos de, a més, ser bons germans. Visca la llum del nou dia, que enguany mai aplegarà. La verge es queda en sa casa, ni els eixidors de valia, ni la gent ompli la plaça. Plora la valenciania, és com la cendra que abraça. I plorarà el Micalet, que és la torre acampanada. La llàgrima és el repic, perquè no escolta l'albada d'una veu enamorada sense poder ser testig. Plorarà l'estrela del cel, de tots aquells que no estan, les assenyala Miquel, per nosaltres velaran si els recordem en anel. Plora el tabalet marcant i plora el bon dolçainer, ells que sempre caminant obrien el passacarrer. I plora el bon llaurador, eixes manetes quebrades per l'hivern i la tardor, que són les encarregades de cuidar el seu producte mentre li cau la suor. No plores tu, llaurador, que vull contar-li als teus nets el que avui no té valor. Un passeig per a l'adrets, vora un taronxer en flor, com l'aqueta s'aparella, i què és la cama o la dent, el timó, l'esteva o la reia. Avui ploren els nostres carrers, des de Serrans fins al port, el trinquet de cavallers, la pau per buscar la sort. Des d'allí, cap a la seu, anem ofrenant-li el cor a Nostra Mare de Déu. Però tornarem, te ho promet, mare, tornarem en il·lusions i tirarem endavant perquè ens sobren les raons. Mai ningú ens rescatarà. No devem a ningú el pa. No regalem cap medalla. En treball honrat i noble ha sigut per sempre el poble l'únic que ha donat la talla. Som l'orgull de la nostra terra, que entre el mar i la muntanya en València naix el sol que plena de llum Espanya. Visca la Mare de Déu, la Mare dels valencians, i que visquen als seus peus els que es prometen no ben sants. Visca qui digui de tu que no eres obra humana, perquè te feren els àngels, eres dona i valenciana.
que retron una carcassa, com toca, com té que ser, que la verge en cada casa al bon valencià l'abraça, demostrar-li el seu voler. Vull estar junts? No ha pogut ser, i es queda esperant la plaça, que este vers siga el reguer i que aplegui a cada casa. València és coratge i raça i l'orgull del món sencer. Tota la vespra esperant el dia de la patrona. I així estem els fills amants quan València glòria et dona. Mare dels més desgraciats, d'aquells que no tenen mare, mare dels desemparats, mare i mare, sempre mare de clemència, mare dels fills i dels pares, dóna-li un bes a València i dis-li a Déu que l'empare. Obre amb urgència ton mant pels qui patixen la guerra. Mira els cercs que estan matant pel brut infern d'esta terra. Santa Mare de locura, valenciana secular, deixa'm que diga amb cordura, ama del cel, terra i mar, obri-nos ton man diví, obri'l, que en ell cabem tots, els qui plorem per tu ací i el qui vindre ja no pot. Dins d'un moment baixaràs i seràs tu encar mortal, lo nostre cor ompliràs d'amor verd, pur i ancestral, que baixen tu Sant Vicent, que en ell tots volem parlar, que torne el verb eloqüent, perquè té que predicar, té que dir-los als qui neguen nostra llengua i nostre ser, que els valencians no es dobleguen al sapatri dels roders. Dus-nos del cel la salut i eixa pau que falta ens fa, dus-nos, mare, la virtut per al poble valencià. Mentre que te descobrisquen, les palmes faran clamor, a temps que entre plors florisquen els millors versos d'amor. Sol del regne de València, Azucena, flor d'atzar, motiu de nostra existència, reina de l'horta i del mar, llauradora valenciana, pa dels més necessitats, verge nostra, sobirana, mare dels desemparats. Jo ja no puc dir-te més, mon voler ratlla en locura, tinc el cor i el cos encès per tu, mare de dulçura. T'espere com tots els anys, des que era ben menut, i de nou estic enguany perquè no estic mort ni mut. Adeu, volguda patrona, així em quede jo esperant a que vingues en persona a donar-me un bes d'amant. Que te pentinen els àngels, que te posen la corona, que València està esperant-te a que baixes tu en persona. Allumeneu la capella, que la mare vol baixar, i com a rosa novella posar sos peus en l'altar. Fiqueu-li les polques bones de quan la coronació, i que en vibrar ressone l'himne de l'exposició. Desperteu les vostres goles, prepareu-se per aplaudir, que la verge baixa soles i és missa de descobrir, pues tu saps com és València, tu ja saps així com som, tu ja saps que és en València on més se te vol del món. Per això ja tots en peu, aplaudiu-la amb fe i vehemència, ella és la Mare de Déu i patrona de València! Ui, mare, en descobrir-te faig verema, de versos on te posa tot lo cor. Ui, pregue per Espanya i per València, per tot un món perdut en quarantena. Ui, vinc a demanar-te el teu consol. Isca poguera omplir-te el man de roses, que cada pètal fora un dolç abraç. Isca poguera alçar ulls al teu rostre, per a que me llegires les angoixes de perdre dia a dia mil d'ancians. Pues avui, l'enfermetat viatja lleugera,
callant rialles faltes de l'alè, callant a d'eixos fills que un virus cega, venent-los soledat, pena i tristea, i sol tenint-hi a tu, Mare de Déu. Sol tenint-hi a tu, llum en l'ombrívol, la mà que ens acarona el sofriment, que canvia les ortigues per espígols, aquella que té els ulls plens de carinyo i sap volcar de besos nostra pell. La mare que sap veure la pregària, recòndits brins de dubte i de pesar, i fa de l'esperança pa de l'ànima del seu alè, glob d'aigua dolça i clara, del seu abraç, bressol on descansar. O Verge, Mare Santa, Mare tendra, escolta'm este prec d'un món en por, que tots els que habitem en esta terra sentim que baix-ta imatge descoberta n'hi ha vida, revelant-se a la cruel mort, que tots, poquet a poc, vejam eixida, unim les nostres veus en un sol clam. No ens deixes de la mà en la malaltia, no mai ens desampares, mort i vida. O Mare, Mare dels desemparats. Estimats fidels de la Mare de Déu, avui és segon diumenge de maig i en esta matinà del diumenge només tinc que expressar la meua tristor perquè avui València no podrà rendir pleitesia com fa altres vegades. Avui no han tingut la salve solemníssima, ni tindrem la missa de descoberta, ni la missa d'infants, ni aquest moment esperat del trasllat, ni podrem per la vesprà tindre la solemne processó. Este mes de maig del 2020 és molt diferent. Estem acostumats a expressar la nostra alegria, el nostre fervor, les nostres poesies. Dirigim-nos sempre a la nostra mareta, però enguany tot serà diferent. La pena per tot el que han viscut, per la gent que està en els hospitals, per els difunts que han passat ja l'altra vida, per les famílies desunides, per la carència en el treball i en la vida econòmica i laboral. Tot serà diferent. Però que important és que en el cor d'un valencià sempre estiga present la devoció a la nostra mareta i que puguem dir-li a Maria: deixa-mos estar baix el teu man, a pesar de les dificultats, a pesar de la tristea, a pesar dels problemes, a pesar de la malaltia, sempre confiant en Maria. Des de la Basílica de la Mare de Déu vos convidem a esta confiança i que mai perga València este voler i este sentir. Que Maria, la Mare de Déu de desemparats, siga sempre la excelsa patrona, que ella puga obrir aquest man de clemència i que tots nosaltres mos sintam emparats per la nostra Mare. Acudiu sempre a ella, mireu-la sempre a ella. Reina i Verge protectora, dolça Mareta volguda, Mare que anuncia l'aurora i encamina l'ànima perduda. Mira sempre baix ta clemència, ampara-mos en este man maternal, dona llum a esta ciutat de València i fes que sigue sempre noble i lleal. Mira-mos, excelsa patrona, som els teus fills que vinguem com a germans. Ves obrint eixe man que acarona als fidels devots, eixidors, seguidors i valencians. Així estens, Verge Maria, sempre als teus peus com a desemparats. Mira l'ànsia que es transforma en rebeldia esperant eixe moment del trasllat. I encara que enguany no tindràs la festa i l'harmonia i en silenci te tindrem que aclamar,
recorda que València sempre te rendirà pleitesia, pues eres la mare del Sant Ampar. Valencians, tots a una veu, visca la Mare de Déu!